Doncs l'orgull, per mi, des del meu punt de vista, és una mica una sensació de resposta al fet de poder estar fent una feina ben feta, una feina que porta valor i una feina dins d'un grup de persones que t'ajuden no només a fer aquesta feina, sinó a fer-la de la millor manera possible. Jo distingiria entre dos tipus d'orgulls. L'orgull més immediat, el que es pot experimentar doncs, fent una assistència momentània a qualsevol professional sanitari i veure no, com en aquell moment li has facilitat la vida doncs, fent una comunicació o connectant un aparell. I després un orgull molt més a llarg plaç, que és l'orgull una mica d'entendre que formem part d'un engranatge, d'un hospital que és molt gran i amb molts professionals, i que la meva feina acaba traduint-se en que algú altre pugui fer la seva feina i aquest camí acaba donant peu a la millora doncs, de la vida dels pacients i també una mica de la salut general.